Anem a mirar com teniu la nevera. Potser alguns diran, ui, buida, sóc un desastre, això passa, no? D'altres no trobaran les coses que han guardat o senzillament no s'hauran ni adonat que allà al darrere del tot, a la nevera, queden aquelles restes... Què és el que hi ha en aquell tàper? O aquell pernil dolç que dius, n'he comprat un de nou i resulta que en tenia un i no me n'he adonat, o aquell pot d'espàrrecs que fa no sé quants que està obert i dius, no, això per la salut ja no seria bo. Hem portat dos convidats molt diferents. Si fóssim en un ring, a la teva esquerra... Acabo de fer un cara a cara, no em penso en un altre. No, però aquest és diferent, jo crec que no se les tindran, que són complementaris. Cuidado que amb la que tinc aquí a la vora... Sí, la d'aparellada... La d'aparellada... Et pot treure la creu de Sant Jordi en qualsevol moment. I atenció, Ha d'aparellada, com estàs? Molt bé, molt bé. Farem un cara i creu, A la Sofroniana ja ho heu celebrat, això de la creu de Sant Jordi, no? Sí, moltíssim. Molta alegria. De debò que ha estat una sorpresa enorme. Jo penso que abans hauria pensat que em tocaria la loteria que no pas la creu de Sant Jordi. Mira tu. I, per tant, el ser tan sorprenent, encara ho hem celebrat més, ha estat d'una felicitat immensa. Estem molt feliços. La qüestió d'endreçar neveres l'agafa, diguéssim, amb bon humor. Ah, sí. És important, això. És molt important. Molt important. Perquè endreçar neveres i congeladors de mal humor... Ah, clar, és que el congelador has tret el tema, Has tret el tema. És el congelador. Jo penso que la nevera encara se salva, però on hi ha el pànic de Hitchcock, o sigui, on trobes els misteris sense resoldre, on trobes les mòmies... Aquesta gent que té afició, perquè no té més temps. Entre setmana hi ha molta gent que no té temps de fer-se els entrepans dels nens del matí, etc. I aleshores converteixen el diumenge en una activitat que és fer 25 entrepans. Lúdica. I aquests entrepans passen directament al congelador. Oi, tant, ben fet. Cada dia llavors, pa, amb el pernil, amb el tot... Tot. Es pot congelar, no hi ha cap problema. Marc, la gent us crida bon dia per netejar. No, és la nevera en si. És la cuina a fons i també la nevera, per suposat. I el congelador. I el congelador. El congelador. I troben coses, el monstre. I troben coses a la nevera. I troben coses, oi, Marc? Sí. Per exemple, tipus què? Més enllà de pernil dolç sec. Bueno, una vegada, a veure... I, bueno, la noia va obrir la nevera i estava, doncs, el mando de la tele, o el mando allà a la nevera, i, clar, la noia va agafar el mando, va anar cap a la senyora i dic, mire, que m'he trobat això. Diu, ai, calla. No, ja l'estava buscant. Això em podria arribar a passar. Això ho he pensat jo. Cada setmana ens hem de preparar el fons de nevera. Un fons de nevera. Té a veure amb un mètode que t'has de preparar les coccions bàsiques per poder cuinar ràpidament quan arribis a les 8 de la tarda mort de cansament després d'un dia llarg. Doncs, per exemple, tu has de tenir sempre sofregit de ceba. Cada setmana t'has de preparar un sofregit de ceba i tomàquet. Cada setmana t'has d'escaldar les verdures. Aquestes verdures, si les tens escaldades i posades en un recipient de plàstic ben treballades, és a dir, per exemple, la mongeta tendra a la base sobre un paper absorbent a sobre les pastanagues escaldades, a sobre els espinacs... És molt maco! Quina tarda m'espera! Clar, t'espera una tarda de coccions. Quin dia ho he de fer? Això ho has de fer un dia, sí. Per una altra banda, està col·locada, endreçada, i està cromàticament ben situada. Com perdona? Fresca. Oh, sí. Marc, escolta, això que està dient ara l'Ada Parellada. Vosaltres, quin estàndard d'ordre i neteja teniu? Ho heu de deixar tot cromàticament endreçat? O amb que estigui net i fregat i polit ja n'hi ha prou? Exacte, net i polit i fregat. Normalment no hi ha problema. Mai ha problema. Inclús la noia és la que més o menys... Hauria de fer la neteja de la nevera... Ens ha posat una foto que tapa la meitat de la llimona que ens estàvem fent referència. I ella ha trobat la solució per la llimona. I la Rosalia té un espremedor de llimones d'aquells que també funciona com a tapa de la llimona. Jo la conec, la Rosalia, L'Àngels diu, la majoria de carmanyoles de plàstic són nocives per la salut. Millor fer-ne servir de vidre. La compra la faig setmanal. El descongelo un cop l'any. Vinga, anem a... Bravo! Bravo!